Bueno, a nivell de tot el parc i, bueno, hi ha franges de prevenció d'incendis en les zones de carena, principalment, on hi ha camins molt accessibles, no? I el que fem és crear zones de pastura amb zones estratègiques i aptes per pasturar, no? Al llarg de tota la xarxa de les franges. L'objectiu és poder enllaçar entre, perquè el ramat et passi per les franges de prevenció i aquestes, com que no donen gaire menjar pel ramat, necessites fer complements alimentaris creant pastures al mig del llarg de la xarxa de prevenció d'incendis, que són com carmelets perquè el ramat vagin d'una zona a l'altra passant per la franja. Bueno, bàsicament el ramat l'utilitzem com a eina de gestió, val? I la principal tasca que fan és el de mantenir unes infraestructures que existeixen a nivell de territori que ens ajuden a defensar, a prevenir els incendis forestals. És una feina de manteniment de zones que hem actuat i que amb els anys convé tornar a repassar perquè es mantingui el matoll, el sotabosc, en condicions de baix risc d'incendi.